Ja de ben petit que somio pujar una muntanya de més de 8.000 metres, però mai ha estat una obsessió, sinó una il·lusió. Igual que per en Rusky, el meu company de cordada. Ens hem criat al mateix poble, tot i que hem seguit camins diferents, d'alguna manera hem dut vides paral·leles. Els dos voltant pel món, ell pujant muntanyes, jo fent documentals. Som dos solitaris a la recerca de la llibertat. En algun moment vam preguntar-nos qui som, i per això vam apropar-nos a la natura. Ella té la majoria de respostes. Aquestes són les últimes imatges que vaig filmar en aquesta muntanya. Ens trobem a l'Himàlaia, a 7.500 metres d'alçada, i estem a punt d'abandonar el nostre somni de trepitjar el cim del Manaslu, una muntanya de 8.163 metres. Fa massa vent i seria molt arriscat intentar-ho. L'èxit en l'alpinisme no s'hauria de mesurar en metres, sinó la capacitat de sentir i emocionar-se. I en aquest sentit hem tocat el cel amb els dits. Et preguntaràs, quin sentit té desvetllar el final de la pel·lícula? Aquest no és el final, sinó el principi. Fer cim té un mèrit relatiu. El gran mèrit és proposar-s'ho i intentar-ho, com tota la vida. Llavors, alguna cosa canvia dintre teu i mai tornes a ser el mateix. Sense risc no et pots superar. Són les 6 del matí, això és Katmandú. Anem a buscar l'autobús que ens ha de portar al punt d'inici del nostre viatge. Abans d'anar cap al Manaslu ens volem deixar anar per diferents valls, pobles i cims de l'Himàlaia, per aclimatar tant físicament com mentalment. En aquest pont comença tot. Sortim sense mapa. Sabem d'on comencem però desconeixem on acabarem. No es tracta d'un viatge geogràfic, sinó emocional. És per això que no veuràs cap mapa sobreimpressionat a la pantalla. La ruta, el lloc i els dies transcorreguts no són importants. Per nosaltres el més important és sentir i deixar-se anar. Viure cada dia com si fos una vida sencera. I sobretot estar en contacte amb la natura i aprendre de tot el que ens vagi passant.
Rusky! Mira allà! Oh! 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 Caminem horitzontalment. Parem i avancem segons els nostres instints. Què ens ha fet aturant aquest pla? No ho sabem. Segurament una intuïció alimentada pels nostres desitjos interns. Som natura i ens sentim part d'ella. Davant les muntanyes tots som iguals. Tots tenim l'oportunitat de sentir-les i estimar-les. Si tu els dones, donen molt. Anoto el meu quadern. No sóc religiós, però no sóc cec. Crec en la mare natura com a creadora de totes les coses. Ella m'ha donat la vida i el do de crear els meus propis pensaments. No m'aferro a res. Sóc lliure com l'aire i no penso ser esclau de ningú. No crec en el destí. Nosaltres el creem en cada instant. Les recompenses venen de l'esforç i el sacrifici. La sort no existeix. Sovint és més important sentir que comprendre. Aquest és el meu mantra. Alternem tenda amb famílies. El procés sempre és el mateix. Ens aturem i esperem que algú vingui a interessar-se per nosaltres. Namaste. Namaste. It's possible here a house Okay. for Okay. Dalvat Kane Sudne. Okay. Okay. My. You. You. Okay. Okay. My. Your. Here? Yeah. Yeah. Okay. My. Your. Us. Ha nevat. Chia. Chia. Hey. Up. As. O ho demanem directament. Is possible tonight here? Dalvat Kane Sudne. Matina Vera. Avui dormirem a casa en l'Apca. This is here. Here said Sanjiangdang. Aquest és en l'Apca. Va fer fortuna a Qatar i ara és el banquer del poble. Aquí ens dona consells sobre la ruta a seguir. Té 5 filles, la Kali, la Firti, la Fòtic, la Songmu i la petitona Xereu. Com a les altres cases, ens acullen com un mes de la família. Mengem i dormim a casa seva. La seva dona, la Nalamu. La càmera no deixa mai indiferent. O es converteix en una barrera insalvable o en una catapulta que et llença dins la frontera de la realitat desitjada. Aquí i arreu, tots som iguals. Tiêm ba mà chúc sờ cả đây. À cháu à mà.
पेम्पामाने लान्डी जगटजिक अब सोपामाने जान्छ आधारले कान्छाङ अब त्यहाँ ताके बोट पर्नु भने मान्छे ताके पर्ने ओ काला लेमो अरे आज मामा रुमाल बोत्ते में रुमाल चाचा है अब रुमाल बोलना है És hivern. Ens dirigim a les grans muntanyes amb molt de respecte i cautela. Tenim al cap creuar el Renjolà, un coll de 5.400 metres. Serà un bon entrenament de cara al Manaslu. La gent que ens trobem pel camí ens adverteixen dels perills. Ens diuen que la majoria de colls estan tancats perquè hi ha molta neu acumulada. Sempre contestem el mateix. Volem provar-ho. Si no podem, donarem mitja volta. Portem tenda, gas, menjar i bona roba. Muntem 2 camps d'alçada a més de 5.000 metres. Tardem 3 dies en creuar-lo. En condicions normals es tarda 7 hores. Al final, però, ens en sortim. I obtenim la nostra recompensa. Davant els nostres ulls, la mare deessa de la terra, l'Everest. Un altre dia, un altre lloc, als peus de l'Ama de Blam. La paret sud del Lhotse i el Nuptse. Muntanyes sense nom. Avui farem nit al refugi d'en Zungi. I com passa sovint, soparem dalt gat. En Zungi no té família. Durant la primavera i l'estiu treballa de picapedrer al seu poble. A l'hivern s'ocupa d'aquest refugi, el seu amagatall hivernal.
Nzungi ens cuida com si fóssim els seus fills. És per això que el seu refugi acaba sent com una mena de camp base temporal. Des d'aquí continuem amb l'aclimatació. Visitem el Kong Mala, un coll de més de 5.500 metres d'alçada. Passegem per la seva cresta. Ens delectem amb les vistes des de dalt del Chukungri. Ens enfilem fins als 6.000 metres a l'Island Peak. I ens movem per un dels camins més transitats del món, el que porta al camp base de l'Everest. L'última prova que ens marquem abans d'anar al Manaslu és la de fer un bivac dalt del cim del Kalapatar, a 5.550 metres d'alçada. Amb la posta de sol, tothom abandona aquest cim i trobem el silenci i la soledat que buscàvem. Bon provit. Bon provit, mare terra. Està preciós, tio. I tant. A menjar i el sac, Hòstia. Ja n'hi tenim un. Què, com està, el sac? El sac? Bueno, Com el notes? jo estic calent, el sac està fred. Ara farem una mescla i provarem d'arribar a un acord. Com si tots ens posem calents. Però, això és un moment. Calentets d'aquí una estona estarem tots. Tot cap dintre aquí. Han passat gairebé 2 mesos i el trekking arriba a la seva fi. No sabem quants quilòmetres hem caminat, ni quants metres de desnivell hem pujat, però ens sentim preparats per anar al Manaslu.
És lluny, però ja fa dies que notem la seva presència. Avui la nit serà llarga. El fred, l'emoció i els estels ens faran somiar desperts, com cada dia des que hem començat a caminar. Aeroport de l'Ugla. En Cami Sherpa ens fa saber que l'expedició s'avança i per tant ens veiem obligats a agafar un avió per arribar a Katmandú quan abans millor. Katmandú és un caos, un lloc del qual sempre volem fugir. Aquest és en Cami, el nostre pare al Nepal. Té molts lligams amb Catalunya, però aquesta és una altra història. Amb ell organitzem fins l'últim detall. El cuerda fijo es fixo. Ok. La cuerda que van por persona a persona es menor. Ja. Estem excitats, nerviosos, contents. Ho preparem tot i per fi arriba el gran dia. El 26 de març del 2013. ¿Están todos, no? Sí. ¿Puesto el palo dentro? La pala, sí. La pala. Sí. Es que vayas bien, ¿eh? Comença la gran aventura. Aquell somni que eternament reposava dins nostre, ara es desperta de cop. Els nostres pensaments només donen volta sobre una mateixa imatge, la del Manaslu, imponent, esperant. Però abans d'arribar-hi ens esperen 7 dies de trescada fins a Samagaon, l'últim poble abans del Manaslu. Comencem dels 500 metres i amb molta calor. Bromegem que ens queden més de 7.500 metres de desnivell fins al cim. Passegem vall amunt, resseguint el riu Mudigandaki. Ens acompanyen un guia i 3 portadors. En Gilesh, en Ramesh, en Sonam, la Kanchi. Alguns nens demanen. Nosaltres els donem flors. Algú podria pensar que aquí el temps s'ha aturat, però en realitat som nosaltres els que anem desfassats. De tant en tant parem per reposar i divertir-nos en aquests dies de tràmit. Demà, si tot va bé, veurem per primera vegada el Manaslu. Hòstia, mira com creix a l'esquerra, tio. Allò de l'esquerra no seran les dues puntes? No ho sé, però creix molt. Collons. No, però allò és boira, no? Hòstia, és el pinacle, tio. És el pinacle. És el pinacle, tio. Oh, Manaslu! Oh, Mani Padme Om! Oh, Mani Padme Om! Estima el Manaslu! Ja som aquí! Volem el teu permís per pujar dalt. A les muntanyes del Nepal, el budisme impregna cada racó. La seva essència és la il·luminació, un estat de plenitud que s'hi arriba a través de la meditació. Molt pocs ho aconsegueixen. Tan sols aquells que són capaços d'alliberar-se de les seves pors i tenen la valentia d'intentar conèixer el seu món interior.
Samagaon en rep amb una nevada. Les ànimes es calmen i els pensaments flueixen. Mentre observo el meu voltant, com un reflex del meu interior. Aquest és el camp base. Està a 4.850 metres, gairebé a la mateixa alçada que el cim del Mont Blanc. La sorpresa és que estem sols a la muntanya. No hi ha cap expedició més. D'entrada ens sentim uns privilegiats poder gaudir d'aquesta soledat, però això farà que haguem de multiplicar els esforços. Venim sense guia, sense xerpes, sense oxigen, i és el nostre primer 8.000. De moment, però, el Manaslu no es mostra i juga a amagar-se darrere la boira. Mentrestant, els portadors marxen. Tan sols es queden en Dendi i en Jambu, els nostres cuiners. Aquest és el Manaslu. Des d'aquí el cim no es veu. Queda amagat per aquesta punta rocosa de gairebé 8.000 metres. Ja fa 5 dies que som aquí i hem pujat 3 vegades a Kamu. La primera vegada de reconeixement. La segona vegada per aclimatar. La tercera vegada per deixar material. Al camp base som 6 persones. En Dendi Sherp és el cuiner. Namaste. नमस्ते के छ दाइ के छ? ठिक छ En Jambu Sherp és l'ajudant d'en Dendi. How are you? I'm fine, and you? Fine too. Hello, I'm Jambu. I'm not married. I'm very beautiful. I'm a cooker in the base camp. En Norbo és el Sherpa d'en Blado. And 8,000 you climb? Some 8,000? Yeah, 8,000 Many? Yes. Which mountains? Last game, Dhaulagiri Everest One-Time Summit, and Dhaulagiri, Kanchenjunga, Makalu, and this Manaslu. En Blado és un americà de 63 anys que també vol provar de fer cim. Amb ell compartim permís d'expedició i cuiners. What? How did you know which way to go? Because there's an open terrain. Well, You just start making a trail somewhere. yeah, the intuition. Really? That's all it is? Yeah. Disposem de 3 tendes comunes. La tenda cuina, la tenda menjador, el lavabo i una tenda individual per cadascú. Every year change, no? Change, yes. Okay, Every day, no same.
Sometimes very good, sometimes very bad. Okay. Sometimes good, no good. But here, the part more difficult or more dangerous is the cam 1, cam 2, no? For the fixed rope. Because after it's little... Yes, sir. And Only cam to up to plateau is difficult too, cam no? 1, cam 2 between, cam 2 also danger. And after outside, no danger. Aquestes muntanyes normalment no es pugen de cop, sinó per trams i en diversos dies. Nosaltres en principi farem 4 camps. El camp 1 queda amagat darrere aquest turó i està a 5.750 metres. El camp 2 a 6.450 metres. El camp 3 a 6.800 metres. El camp 4 a 7.450 metres. Del camp baix al camp 1 s'avança per la dreta de la glacera. Del camp 1 al camp 2 s'ha de superar un laberint de seracs força verticals i vigilar amb les esquerdes. Del camp 2 al camp 3 s'avança per una pala de neu on s'han de tenir en compte les esquerdes i els allaus. Del camp 3 al camp 4 es comença per una pala de neu gelada força inclinada. Al no utilitzar corda fixa haurem de fer un flanqueig a l'esquerra per anar a buscar l'inici de la rampa de gel que ens portarà fins al plató. Avui pugem altre cop a camp 1, amb la idea de passar-hi la nit i demà obrir el tram fins a camp 2. One is Nova is the top, and the upper one, 2 is Nova, and the 1 is here. I keep 1 here. 3 is Nova enough. 3, 1 here, medium, and 1 in the top. Yeah, After the rocks. rope, yes. Ei, família, estem dins tenda, a 5.750 metres. Calentons i cansats d'obrir traça. Demà, si el clima ens deixa, pujarem a camp 2. Solitud i molta neu. El Manaslu per nosaltres sols. Ara a fondre neu i a sopar. Salut. Va, de puta mare. La primera nit a camp 1 no és com esperàvem. La neu i el vent no ens fan ser optimistes de cara a demà. Com ja sabem, estem en mans de la natura. Ella ens marcarà el camí. I hem d'estar preparats per escoltar-la i sobretot sentir-la.
Una forta nevada ens obliga a canviar de plans. Aquí diria que és quan hem d'agafar la rampa aquella, la lateral, exacte. Sí, diria més aviat per aquí. No sentim por a la muntanya, però sí molt de respecte. No ens sentim sols, ens tenim l'un a l'altre. Sabem que hi podem confiar. Som aquí per créixer i aprendre, de cada detall, de cada experiència. Els dies passen i les nevades continuen. Reclosos a les nostres coves passem la prova de la paciència. Portem més de 15 dies a la muntanya i no hem pogut passar dels 6.000 metres. La neu ens esborra cada dia la traça al camó. Ja hi hem pujat 6 vegades. Això ens fa reflexionar. Només podem esperar i no perdre l'esperança que arribarà una oportunitat. Des de la llunyania sentim l'energia dels qui ens estimen. Sense ells tot seria més complicat. Jo tinc notícies del temps. Són bones. Ah, ja et veig a la cara. Sí. Dimecres les nevades sembla que afluixen. I dijous i divendres sembla que hi haurà un període així de finestra de bon temps, sense no tantes nevades. El que passa hi haurà risc de llaus, perquè la muntanya està molt carregada. Sí, això ha dit en Faik. Valen. Sí. Però sí que és bastant de puta mare. Valen, però si durant el dematí fa sol també va bé, perquè també es confon i fa que caiguin els allaus, o sigui, es compensa. Neva a la tarda, parlem demà al dematí. Hosti, però dimecres sembla hi ha un punt d'inflexió, que això és molt interessant. Avui som dilluns. Som dilluns. Si demà anem a camp a portar material, tornem, dimecres pugem i agafem el punt d'inflexió, com a mínim, ens assegurem dijous i divendres, si es confirma, per poder equipar el tram i qui sap si poder anar a Camp 3, no? Amb en Rusky ens avenim. Som iguals de conscients o inconscients, d'atrevits o considerats, de valents o de covards. Sentim la muntanya de la mateixa manera, com un espai de reflexió i creixement, un lloc on fusionar el nostre món interior amb l'exterior. Fa dies que ens hem adonat que es tracta d'una prova més mental que física, però un cop més ens sentim a punt per tornar-ho a intentar.
Ha caigut molta neu i ens ha destrossat la tenda. Per sort aconseguim arreglar les barnilles i tornar-la a muntar. Això sí, lluny del mur en la vam posar. Una altra lliçó que aprenem a l'Himàlaia. Són les 3:32. Estem a Camus. La nostra esperança és que hi ha una finestra de bon temps. Sembla que a partir de demà avui havia de ser el punt d'inflexió, veiem que no, de moment és com cada tarda. Venta i neva. De fet ha fet bo fins la 1, però a partir de la 1 ja s'ha anat tapant, ha entrat la boira i ara en Ruski ens explicarà quina és la situació. De moment la situació és d'espera com cada dia quasi. Sí. I bueno, tenim la possibilitat de que demà tinguem 3 dies de bon temps, però ho tenim clar. No ho tenim clar i no... Haurem de veure quin temps. Si es compleix la finestra, quina és l'estratègia en cas de bon temps, de 3 dies de bon temps? Si tinguéssim 3 dies de bon temps, intentaríem obrir el camí fins al Camp 2, anar a dormir a Camp 2 i si es complís molt aquesta previsió de bon temps, inclús intentaríem anar a dormir a Camp 3, cosa ara bastant complicada. Tan sols poguéssim arribar a 6.800 sense dormir-hi, també ja seria una bona sortida. Ja. Però bueno. Hola, Epi. Hola, Blas. ¿Qué vamos a hacer mañana? ¿Estás pasando frío? No, estoy muy calentito, pues. El nostre sopar serà uns noodles, que com podeu veure venen de la Xina, però bueno, estan bons, No... Sobretot si es té gana. I el plat estrella de la nit serà... Garbanzos con... espinacas! Del Paco Pérez! Ta-ta-ta-tan! Ta-ta-ta-tan! Sí. Atenció, Aquí. Els garbanzos, dius, mira, encara, però això sí que és delicatessen total. Són albòndigues, encara que no ho sembli. Almendides mandonguilles. Sí. S'ha de posar una mica d'aigua i pren vida. Això és el que ens han dit. Ai, que se'ns col·lapsarà. Borra missatges ja, S'ha inflat, Sí. Es veuen els espinacs, els pinyons i els cigrons. No, llença-li vull jo, Voleu que ho provi? Sí. Preu-les. Ai, Déu. Molt bo. Bueno, no hi ha res més que fotre's unes mandonguilles. Ara sí que ha estat un llamp, Ha sigut a prop, aquest. Mandonguilles del Paco Pérez. A la teva salut, Paco. Estan fetes? No podrem ni menjar tranquils, hòstia puta.
Sortim direcció al Camp 2, però de seguida ens adonem que hi ha un tou de neu considerable. Necessitem que arribi més gent, si no és impossible obrir tanta traça. Pugem fins als 6.000 metres, just a sota el laberint de Seracs, on decidim donar mitja volta. És en les últimes rampes de baixada que ens adonem que ja no estem sols al camp base. No sabem qui són, ni si ens entendrem, però tornen a créixer les nostres esperances. Han arribat 3 expedicions, 2 italianes i una de Singapur. La sorpresa és que no hi ha cap expedició comercial. Tots tenen experiència a l'Himàlaia i volen pujar sense oxigen. No tardem a fer una reunió. Tothom té ganes de col·laborar i d'entrada sembla que tenim objectius força comuns. Els de Singapur són els més disciplinats, així que presideixen la reunió. El que parla és l'Ed. Second thing is ice screw. We need at least about 10 ice screw. Okay, I think right now we left with only 2 ice screw. Italians i catalans escoltem. En Marco és guia dels Alps. En Sergio De Leo ha pujat varis 8.000. Va intentar el Manaslu fa uns anys. No va aconseguir fer cim i va perdre 3 dits. En Sergio Martín és una llegenda viva. Ha pujat els 14 8.000, 6 d'ells 2 vegades. Vol repetir el Manaslu perquè no va tenir vistes. Els italians porten 2 xerpes i els de Singapur 4. Ells són els que equiparan la muntanya. Nosaltres portem poc material i venim sense xerpes. Així que hi posarem hores i treballarem amb ells. Near the summit is better if we go with main rope. If it's ice, of course. The solution is go up to look. Why no use Jumar? I forgot. You forgot? Ah, hòsties. Avui és el primer dia tan bo que ha fet. Ei, mira tu. Hola, Pere! Mira qui hi ha allà. Hòstia, la lluna, tio. Vecini, la luna que acaba de salir. Va, explica-li aquí la situació, cago en dena. Què passarà demà, va? Explica. Estic cansant els dits ja. Va. Estem a Camp 1, del Manaslu, 5.700 i pico, i demà ens ajuntarem amb 2 xerpes i amb el Nima i anirem direcció cap allà, aquell merder de Seracs, a obrir la via per arribar al Camp 2. Sortirem a les 5 del dematí. Vull dir que quedarà un fred de Déu, però bueno, hem vingut a aprendre i veurem els xerpes com treballen i els ajudarem.
picture? Picture smoking. At 6,000. We smoke at top also. Really? Really. Which tops you had been climbing? Loche, K2, many more. Els xerpes són gent forta, molt adaptats a l'alçada. Ells porten la batuta. Nosaltres els seguim i aprenem. Estem aquí pel que ens necessitin. Obrim traça i pugem corda. Sense ells, l'alpinisme a l'Himàlaia seria molt minoritari. Per fi podem descobrir el camí fins a Camp 2. Fer-ho sols i sense material hagués estat una aventura. Per sort, la muntanya sempre et posa a lloc. L'alçada et fa descobrir les teves limitacions ràpidament, però amb una bona aclimatació el cos també s'hi acostuma. Demà, si tot va bé, arribarem als 7.000 metres per aclimatar. Abans d'intentar fer cim, sempre és recomanable pujar ben amunt i tornar a baixar. Fa 25 dies que som aquí, però encara ens queda molta energia i sobretot molta il·lusió. Lentament progressem muntanya amunt. Juntament amb nosaltres també pugen Sergio de Leo. Els de Singapur es queden un tros avall. Igualment en Sergio Martini, que prefereix no pujar tant. Aconseguim l'objectiu d'arribar als 7.000 metres. En Rusky ja havia estat a aquesta alçada. Jo no havia passat mai dels 6.400. Aquí l'aire és molt fi i el vent gelat, però les sensacions no poden ser millors. Ens hi estem uns minuts perquè el cos s'hi acostumi i per interioritzar el moment. Des d'aquí el cim encara no es veu, però ja hi som una mica més a prop. Está posible que andar a la izquierda y buscar esa banda de nieve. Ens ha costat i molt el procés d'aclimatació, però per fi tenim els cossos preparats per intentar fer el cim. Abans, però, decidim abandonar el camp base per una nit. Baixem al bosc a carregar els pulmons d'oxigen i trencar amb la rutina de la muntanya. Ja portem 40 dies al Manaslu. Se'ns fa estrany caminar per una superfície que no sigui blanca. Se'ns fa estrany el verd dels prats, els matolls, les olors, els brots que comencen a despertar. Se'ns fa estrany sobretot la densitat de l'aire, que sembla que el puguem mossegar. Fa molts dies que dormim sota una lona de nylon. Avui dormirem sota un sostre de pedres. Fa molts dies que l'única escalfor que rebem és imaginària. Avui, però, serà real. I el mirem, com sempre, hipnotitzats. Ens deixem portar per la seva màgia i el seu so. I un cop més li demanem a la mare natura que ens protegeixi. El pròxim dia que sortim de camp base ja serà per intentar fer cim. Anem cap a cim, Ei, per fin, provarem de travessar aquella pala i veiem què trobem a dalt. Estem frescos, recuperats i a veure si tots junts obrim traça fins al camp 3 i després ja
ens espavilem com podem. El Sergio va a subir más tarde, ¿eh? Ya. Sí, nos vamos a encontrar en campo 1. Campo 1. Sí. Sí, hoy todos estaremos en campo 1. Sí. Vamos. Hay que intentarlo, ¿no? Si el tiempo está... Bueno, Si el tiempo me ayuda... ya, Ja és l'última oportunitat. sí. Con cumbre que sin cumbre ya para casa, después. Claro. Sí, sí. Esto es más importante. Sí, I tant. sí, sí. Dejo arriba. Vale. Ens posem per primera vegada al mono de plumes. Algú comenta que els de Singapur tiren la tovallola i abandonen definitivament. Good morning. Masses dies i massa neu. Això vol dir que ens tocarà obrir traça a nosaltres. Ascendim motivats per un impuls gairebé innocent. Però ara per ara les energies ens creixen amb l'alçada. El cos remet, però la ment aguanta. Aquest és el nostre secret. Arribem al camp 2 esgotats, amb les forces justes per muntar la tenda, cuinar i explicar com ens trobem. Estem cansats avui. Per què? Perquè hem pujat tot aquest tros amb neu fonda i la majoria dels parts obrint amb un xerpa i nosaltres. Sí que he estat cansat, sí, perquè hi ha molta neu a la muntanya. Ens enfonsant bastant. I de camp 1 a camp 2 són bastants metres, són 700 morts, 700. Però bueno, ara descansarem, recuperarem i demà anirem cap a camp 3. Molt. Portem molts mesos esperant aquest moment. Demà anirem cap a cim. Ho intentarem de molt avall, des del camp 3. Hi ha gairebé 1.400 metres de desnivell. Molts metres i moltes hores, però estem convençuts que ho podem fer. El compte enrere ha començat, però els nervis no deixen descansar. Segurament no dormirem ni un minut fins a les 11 de la nit, l'hora que volem començar a caminar. Hòsties! T'encès encara? Eh? T'encès encara? Sí.
¿Cómo está? Estrellato. Sí. Gràcies, Sergio. Ascendim guiats per pura intuïció. Fins als 100.000 metres coneixem el camí. Però a partir d'aquí som com dos navegants sense rumb. Mirem amunt, buscant algun cerac de referència. Però l'únic que veiem és la neu voleiar i molta foscor. Busquem un camí que no trobem. Als 7.100 metres decidim no continuar. Ens assentem uns minuts per reflexionar. Fa 47 dies que som en aquesta muntanya i ja ho hem donat tot. No ens queden forces i se'ns ha acabat el menjar. Tenim dues opcions: intentar-ho altre cop demà amb els italians o abandonar definitivament. El meu cap és incapaç de decidir. Intento no resignar-me i posposar la decisió fins demà. Creix la frustració. Les il·lusions es dilueixen. De dia intentem descansar però no podem. Estic exhaust, dèbil, malhumorat i la raó em demana anar avall. Faig un pacte amb mi mateix. Intentaré arribar a Camp 4, però amb condicions. Si en algun moment flaquejo, giro i m'oblido de tot. Aquest és en Marco, un italià acabat d'arribar. Fa 10 dies que és a la muntanya i està pujant sense haver aclimatat. Per ell, el cim és secundari. Està aquí per retre homenatge a un bon amic seu que va morir als Alps. Ens regala menjar i ens ofereix compartir tent de Camp 4. Això trenca un dels mites més sabuts a l'Himàlaia, l'egoisme dels alpinistes. No tinc forces, però ho vull intentar. Ens entreguem amb passió a les alçades, però amb la mirada posada no més enllà de 10 passes. És dur, però el patiment forma part del que hem vingut a buscar. El cos fa estona que reclama parar, però el desig d'autosuperar-se fa que la ment creï un estat d'il·lusió transitòria. Filmo el que puc i com puc. Soc com un franctirador que dispara sense pensar. Treure la càmera és tot un ritual molt complicat en aquestes alçades. Però la filmació és inherent al repte. Tinc clar que si vaig amunt és amb la càmera o no és.
Espanta veure en Sergio Martini abandonar. No veu clara la baixada sense cordes fixes. Però ara mateix a nosaltres ni ens passa pel cap. Costa respirar, però com més amunt més ben trobo. La ment és una gran mentidera. De tots els que vam arribar només en quedem 6. Davant, en Ruski, en Nima i en Sergio de Leo. Darrere, en Marco i en Pemba. Pujo el meu ritme, allunyat de tothom, però molt unit a tots ells. Veure el cos d'un japonès, just abans de Camp 4, és un cop de puny a la il·lusió. Això és terra de ningú. La vida és fràgil i una sent molt vulnerable. Però a la vida cal assumir riscos i intentar fer el que a un li agrada i apassiona. Vuit hores després arribem al Camp 4, destrossats, abatuts, però satisfets. Què diu el Sergio? Abajo. M'ha quedat acabat ja, sí. Si tot va bé pujarem un tros encara. Si el vent no se'ns emporta. Però si no, aquí hem arribat, a 7.500. El màxim que hem arribat a la nostra vida. I bueno, tota una experiència molt bèstia. Fa molt mal no poder arribar als 8.000, perquè el títol del documental era aquest. Però bueno. Però deia que volien. No deia que ho faríem, eh? I ho hem intentat. Com que he pogut. 50 dies aquí. I encara tenim forces. El somni s'ha acabat. Els italians baixen, no es fien del vent. Nosaltres dubtem, però en aquestes alçades no hi ha marge d'error.
sentim que ens toca ser humils i acceptar amb resignació la realitat. Abans de baixar, però, ens enfilem uns metres per tenir uns instants d'intimitat amb la muntanya i acomiadar-nos del cim, que encara no hem vist durant aquests 50 dies. Arribem a una planícia de gel i contemplem per primera i última vegada el cim del Manaslu. Sembla que sigui a prop, però encara hi queda una eternitat. Avui encara ens preguntem si vam fer bé d'abandonar. Mirant aquestes imatges un pot pensar que és un bon dia per intentar fer cim, però aquest vent podria haver estat una trampa mortal. Ho hem donat tot per poder viure uns instants dalt del Manaslu, però definitivament no podrà ser. No hem fet cim, però hem tocat el cel amb els dits. No podem deixar de pensar com d'afortunats som d'haver passejat tant de temps per la natura més salvatge i haver complert el somni de conèixer l'Himàlaia i la seva gent. Gràcies al fet de perseguir aquest somni hem conegut la família dels Lapka. Ens hem enfilat al Chukungri. Hem vist pondre's el sol a l'Everest. Ens hem atipat amb els dàlbats gegants d'Enzungi. Ens hem emocionat amb les sortides de lluna plena. Hem saltat esquerdes. Hem fet un bivac al Kalapatar. Hem creuat el Renjolà a l'hivern. Hem sentit el budisme en cada racó de les muntanyes. Hem conegut en Kami, els italians, i tantes persones que potser no tornarem a veure mai més, però que ja formen part del nostre ser. La imatge del cim del Manaslu no s'esborra de les nostres ments, però vam saber renunciar i ho podrem tornar a intentar un altre dia. Un cop més la natura ens ensenya a no tancar els ulls i a deixar-nos fluir per no resignar-nos al teòric destí. La vida és lluita i el somni és el camí. Down